La situació és totalment tràgica. Ja no es pot posposar més. Ho he de resoldre. Aquest armari s'ha de buidar. Mira, només això ja. Tu creus que és necessari que jo tingui 4 polars iguals de colors diferents només per quan fa fred en aquest pis tapar-me? Jo crec que no és necessari. Reflexió personal. Doncs tu imagina't, si això és amb els pijames, tu imagina't la resta. És una cosa tan excessiva. He de ser objectiva, he de, per primer cop en molt de temps, no posar-me excuses a mi mateixa, que és la meva especialitat, no pensar que en realitat sí que m'ho necessito tot. Estic passant per una crisi d'estil, a més, que fa que encara sigui més difícil de destriar, però m'he de forçar. I per això he convidat una experta en el sector, que és la Roser Canet, una ídola per mi dins del món del minimalisme, una puta boja que m'ajudarà i espero que sigui duríssima. I amb una mica de sort vendré coses al Vinted i així podreu comprar-vos-les i li hi donarem una segona vida. Quina merda, noies. No voldria donar res, voldria que m'ho fessin. És que no vull afrontar-ho, o sigui, tinc tant rebuig a fer-ho que penso, ho llenço tot i vaig amb samarreta blanca cada dia i ja està. Però és que he de tenir els ovaris d'afrontar-me a un problema que he generat jo mateixa, que és aquesta sobredosi d'armari. Som-hi. Que m'ha dit que tens mil iguals de propaganda i tal. Comencem per allà, que això sembla més fàcil. És que mira, obre el calaix. Quin? Perquè qualsevol és horrible, qualsevol. Bueno. És que tot és que... Vale, va, comencem per aquí, ja està. No, això és igual, no? Són les calces. El pitjor. Bueno. Això és molt incòmode. Pues potser li puc demanar a la mama que em tregui... O, no, o que faci un coixí o alguna cosa així. Perquè us feu una idea, això... És tota la pila de coses, en plan, de complements, en plan, guants, barrets, mocadorets, bufandes, mocadors... És una salvatjada. Sóc una salvatge, Roser, però frena'm. El fort és que el meu armari és com una calaixareta d'aquestes. No, el armari de la Roser és com això. No, però mira, tot això ja són coses per donar. Em vaig inventar jo el consumisme, com podeu veure. El consumisme no existia fins que vaig néixer. I llavors ja se'l van inventar. Uah! Mai saps quan et farà... Mira, aquest jersei és de la Gui, te'l reclamava l'altre dia. Me'l reclama, ara ho reclamem. I aquí hi ha la jaqueta que és meva, això és veritat, que t'ho veiem. I saps què faré també? Ja trauré els llibres de Harry Potter i els posaré després a la prestatgeria per no tenir-ho tot aquí. Bueno, és que perdó, també aquest armari, o sigui, clar, no ho puc controlar, però mira aquest pal que tinc aquí. Que és un pal de la puta natura, del bosc. Ho veus, no? Sí. Quin salvatge. Uah! Mai saps. Pues com aguanta, aquest campió. Mai saps. Increïble, no? Me l'estimo molt, m'ha donat molt bon servei. A més, gratis. Això és... Aquesta jaqueta... La va aconseguir. Jo és que no és res perquè es veu només la pila de roba. Aquesta jaqueta la va aconseguir el meu amic Marçal en una donació. Escolta, me la quedo jo si no la vols. De roba, però si la tens igual. Saps què passa? Que, és a dir, no em representa gens, té aquest punt kinky ara que jo no vull. Però és que és molt útil per quan fa fred, Julieta. És que és la veritat. I a més, per anar-hi, si vas a la neu i així, és fantàstic. Me l'he de quedar, és a dir, sí. No, és com les botes de muntanya. O sigui, que et compraràs una quechua després fea. No, aquesta com a mínim és mona. Abraham, peça polèmica, perquè té uns colors delicats, però... Però és simpàtic, jo me l'he posat també. Mira, saps què passa? Que totes les noies han de tenir peces al nostre armari de kinky. Això, hi ha dies que tu et lleves i saps que t'has de posar una jaqueta d'Adidas. I uns aros grans. Llavors, aquesta, que me la va regalar el meu nòvio, que era seva d'adolescent, tot per mi. Això és la definició de quan la Marie Kondo diu has de sentir alguna cosa per la peça i jo per aquesta peça ho sento tot, se'm posa la pell de gallina. Per totes aquestes, no. Només m'ho poso per anar tirada, tio. Sí, que està feo ja. No, dona-ho. Ven-ho. Ho has de vendre molt car. Potser t'has de quedar, no ho sé. És que potser ho he de... Deixem-ho en stand-by. Jo crec que està bé.
És com el lila que t'has quedat. És una... Sí? Això no ho saps quan? Això és una mica etern, eh? En la versió kinky i no la clàssica. Bueno, no és... Té un punt de si a les vacances d'hivern t'ho endús, no? Sí. Però és que ja m'estic quedant moltes coses que t'endús a les vacances pues fora, d'hivern, eh? Fora, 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 fora. Això es ven. Però és que això és Juliana Canet, eh? Les botigues, si t'ho trobes, et diuen no, és que és de la Juliana Canet. Ja, però la Juliana Canet que s'ha mort. No. Ara amb una altra. No, però no sóc incapaç. Necessito una mica més de marge. Lo que tengo para ti. És molt extrem. És molt heavy. Però és que sigui tan... tan... Extrem té alguna cosa. És que... És molt pija també anar tan extrem. I poder anar tota negra. Amb això què? Té un punt de business. És que sí, queda tot. És exactament com lluiria la paraula etern si fos un objecte. Fixa't, tota la roba eterna és el papa. Però perquè el papa té molt bon gust. I això... És un bàsic que en qualsevol moment tu vas, tota normal, et poses aquesta jaqueta i ja ets especial. Sí. Ja ets especial i ja moles. És un exemple de superació. Abans tot això, totes aquestes perxes estaven ocupades de roba. I ara són lliures. Perquè m'he lliurat de molta roba que no em feia feliç, que la tenia dintre, que estava aquí... Molt roba que et poses i dius, per què encara porto això? Roba que ja no em representava, roba que... Que no em feia sentir bé. I ara la Roser, jo per mi ja estic curada. He aconseguit sortir del pou després de molts mesos sabent que havia d'assumir això i fer-ho. Però diu la Roser que no estic curada del tot i que la cura arribarà quan em controli a l'hora de comprar. Clar. Llavors, Roser, explica sisplau a les meves seguidores, evidentment també dictes a les compres, però jo estic fent aquest vídeo per desenganxar-nos totes juntes. Explica'ls sisplau què han de fer per desenganxar-se elles. Bueno, jo això fatal, ara mateix. Aquesta llum és fatal. El que heu de fer és... Primer, quan voleu comprar una cosa, no la compreu de seguida. Que us coneixem! Perquè què passa? Que compra... I l'endemà... Jo m'hi cago i dic, ho compro. I ho compra en el moment. A l'instant. I l'endemà ja diu, per què he comprat això? Que hi ha coses que es compra i no es posa després mai. Això ha passat. Això ha passat. O un cop màxim. Quan una cosa només et fa il·lusió el dia que l'estrenes és perquè t'estàs conformant amb la serotonina, sí, que et provoca estrenar. I per fer això, pots llogar. Mira què et dic. Pues molt bé. Si per una gala no sé què es poden llogar vestits i coses així, no cal gastar-te tants diners. Per altra banda, jo que faig, també jo soc un extrem, o sigui, la Joana és un extrem, jo sóc l'altre i tampoc s'ha de ser. És que sí que ha de ser aquest extrem. Bueno, molt, és molt exagerat. Però la cosa és, jo tinc un document drive, que ara perquè me'n vull comprar moltes coses perquè estic passant per un canvi d'estil, tot en un drive poso com llista de les coses que vull, també per skincare, eh? Mira què et dic. Les coses que vull i tal, links de diferents webs amb diferents preus, diferents marques, no sé què. I jo que veig algo m'ho compro, és una barba. I després, foto. Perquè així també si per Reis, per aniversari, si et pregunten què vols, saps què vols, pots anar i mirar-ho, que això està molt bé. I així, després de tant en tant, penses, ui, realment jo això ho vull i ho borres. Llavors, vaig mirant i per exemple ara dic, vale, quan això ho vull molt des de fa molt... Jo per exemple hi ha una cosa que vull des de l'agost. I dic, pues això m'ho he de comprar perquè a més és un bàsic, o sigui, anar trobant raons de veritat. Jo una vegada em vaig equivocar i vaig comprar dues faldilles. I el que estan tenen... aquí. I estan aquí les dues encara, perquè sóc... Sóc el puto pitjor. Bueno. Ens hem de posar amb les sabates i de pas contaré quantes tinc. És que aquí hi cap un llit, llitera. Aquí sí, com algú dormint, ho sembla. Exemple de superació, fins ara. Collons. L'última vegada que vaig fer això, que és agafar d'aquí dalt coses que ja tinc aquí dalt perquè ja és com... Les vull, però no és la meva prioritat tenir-les a l'armari, que això ja vol dir que tens l'armari a rebentar. I que no vols aquestes coses. L'última vegada que ho vaig fer... Feia tant temps que no ho feia, que per mi les coses eren noves. Ja em feia una il·lusió una altra vegada i les vaig tornar a posar totes a l'armari normal, la majoria. Però encara hi ha algunes coses que vaig dir, les guardo, per si de cas, mai se sap. Mira, per si de cas, això ho vaig guardar. Aquí hi ha un altre colar, perquè mai se sap quan el necessitarà. Si són disfresses, mai se sap. No em jutgeu. Això està bé, veus que estic aquí? Sí, això està, això té sentit.
Ai. Vídeo trucant-nos amb la meva germana per... Què vol o no? Bon dia, nois i noies. Encara queda molta feina per superar la meva addicció. Com ha dit la Rosi, el més important és no comprar. No sé si em veuré capaç. De moment fa 2 o 3 dies que vam fer la neteja d'armari. Encara queda una mica de feina. Vull fer neteges d'altres tipus, també no relacionades estrictament amb la roba, perquè la cosa de l'addicció a les compres és que va més enllà. Però Déu-n'hi-do, nois. No, mira com té la cara. Em fa un mal, però bueno, això és de l'estrès de ser addicte a les compres. En fi, nois. Un dia menys. Contenta d'haver-ho fet i d'haver-m'ho tret de sobre. Us animo. Si de veritat també sabeu que teniu l'armari ple de coses que en realitat no voleu, que en realitat no us fan sentir bé, que no us representen tot això, que us animeu i ho buideu. I us recomano que feu com jo i tingueu una assessora al costat. No cal que sigui tan dura com la Roser, però que tingueu algú al costat, perquè és que sola costa molt, ho dic de veritat. Ningú deixa les addiccions sola. Necessites ajuda del teu entorn, necessites demanar ajuda i de veritat que va molt bé. Abraçada, forta.